Y este gobierno no está dispuesto a seguir escuchando que Bolonia implica eso, porque está actuando, aumentando las partidas de becas, aumentando las modalidades de becas y haciendo que cada vez el sistema universitario sea más accesible para los ciudadanos. No, no es más caro, permítame que se lo explique. Por favor. Es ilógico decir que los nuevos títulos de grado van a ser más caros cuando en vez de durar 4 años van a durar 3 años. Que la familia no tiene recursos para afrontar el pago de esas tasas. Evidentemente se pueden dar casos, pero no tener recursos, pregunto una vez más, ¿qué quiere decir? Que no se quieren dedicar recursos a eso. Que se trata de garantizar el derecho a la educación. Els estudiants d'ara som hereves de les lluites per una educació digna que mos precedeixen. Mos prometien la modernització de l'educació per adaptar-la a les noves necessitats de la societat. Però els estudiants varen mostrar que mos venien en els interessos de les empreses, que no se modernitzava la universitat, sinó que s'elititzava, que la dedicació a jornada completa significava no poder treballar mentre s'estudiava. I el seu pla Bolonya se va aplicar. Se va aplicar amb repressió. Però el que no pensaven és que mos hi trobarien de cara. Amb els 3+2 mos prometien una educació més especialitzada i amb millors sortides laborals. Nosaltres no mos varen creure les seves mentides. Sabíem que darrere només hi havia la privatització dels màsters. Uns preus desorbitats que impedien a la classe treballadora accedir a la universitat. Però sabíem que, contra aquest nou embat neoliberal, hi havíem de ser. I hi vàrem ser. Amb la LOMQE mos volien vendre el mite de la lliure elecció per atendre les demandes socials. I varen comprovar com els interessos del mercat acaben dominant les escoles, que la competició entre els estudiants beneficia les grans empreses i que per moltes resolucions que hi hagi, les lleis del mercat regeixen les direccions dels instituts. I en la pujada del preu de les matrícules mos seguien expulsant de la universitat, justificant-se en la crisi econòmica. Una vegada més, l'objectiu real era promoure l'educació privada, permetre l'entrada del capital privat i eliminar l'educació pública. Mos vàrem trobar amb una educació privatitzada i amb unes companyes encausades per lluitar contra tot això. Però ho tenim molt clar. Lluitam contra la mercantilització de l'educació, contra els banys en els òrgans de governança de la universitat, contra les empreses en els nostres plans docents i contra els governs que mos exclouen sistemàticament de l'educació. Els estudiants no mos aturaran fins a tancar-los el negoci. L'educació no està en venda.